Aquí a l'Antoni Pous tenim diversos projectes d'innovació. Un d'ells és l'Avancem, que consisteix en treballar de manera globalitzada totes les llengües del centre, tant les acadèmiques, català, castellà, francès, anglès, com les llengües maternes de molts dels nostres alumnes. Hem dissenyat 3 projectes, una primer d'ESO, que es diu La Ràdio, i que anem a Ràdio Manlleu a gravar-lo, i hi ha articles en diferents llengües. A segon d'ESO fem un telenotícies i a tercer d'ESO editem una revista escolar i després la pengem a la pàgina de l'institut, a la pàgina web, i així també es treballen les noves tecnologies. També tenim aquest any les estructures lingüístiques, que consisteix en treballar de manera conjunta el català i el castellà. Es mira les coses que tenen en comú i a més es treballen les particularitats de cadascuna de les llengües, com per exemple l'ortografia o lèxic.